Un viatge en globus. En Carles era el únic capaç de regar qualsevol aparell fent servir peces d'un altre. A la taula de treball del soterrani hi havia tot tipus d'eines. Un trepant, un martell, tornavisos, claus angleses, una serra... Un matí, en Carles va avisar els seus amics. Júlia, Lluís, per tal que l'ajudessin a muntar un globus que havia construït. Finalment, l'hem acabat, va dir en Carles als seus amics. M'agradaria viatjar pels aires, va dir la Júlia. A nosaltres també, van contestar engrescats els dos nois. I així, els tres amics van pujar a la cistella i van deixar anar l'àncora que subjectava el globus al terra. encendim! Va cridar la Júlia nerviosa. El viatge acabava de començar. En Lluís va començar a llançar els sacs de sorra per tal enlairar-se. És fantàstic! va dir en Carles. Sí, tinc una sensació de que soy un ocell, va dir la Júlia. El globus aviat va ser ben amunt i el vent els empenyava suaument. Era una aventura meravellosa. Des d'allà dalt tot es veia diferent. Oh, mireu el ramat de la Catarina. Eso ya sembla formigues blanques, va dir en Lluís en sobrevolar la granja de la Catarina. Les orenetes i els coloms van quedar sorpresos en contemplar l'estrany ocell. Què serà això? Va pensar un cor que es va posar damunt el globus, començant a picotejar-ho. Cada vegada picotejava més ràpid i amb més força, fins que aconseguí fer un forat a la tela. El cor es va allunyar una mica espantat al notar el cop de gas que va sortir de l'orifici. Aleshores, el globus va començar a descendir a poc a poc, cap a una pionera. Ara sí que caurem, van pensar els tres amics. Van tancar els ulls i van aterrar al bell mig d'un petit prat. Quina experiència!